A primers d'esta setmana, els visitants de Bioparc han pogut contemplar una tendra i bella imatge, la d'esta poltreta de zebra que des que ha nascut no perd de vista sa mare, buscant protecció i aliment. En breu, si tot va bé, sembla que tindrà noves poltretes per jugar i divertir-se perquè hi ha d'altres femelles que estan a punt de donar a llum. És freqüent la coordinació dels parts per tal de protegir la supervivència del ramat. Este ramat comparteix l'espai de la sabana amb els marabús, els ibis i els estruços. Una excusa més per a visitar i conèixer Bioparc. T'animes? Tenim 2 entrades que anem a fer un sorteig perquè puguen visitar el Bioparc. Què tenen que fer? Entrar en la nostra pàgina web, horachenet.com, buscar la secció de blogs i buscar el post que hem fet a propòsit d'aquest sorteig que anem a fer de les 2 entrades. Tenen de temps fins dimecres donarem els guanyadors d'aquestes 2 entrades.